Jo crec que ara, en aquests moments, Iniciativa està en un moment que té, bueno, que crec que pot créixer, que té una capacitat per créixer a costa del, sobretot del PSC i d'Esquerra, que estan baixant, i que hem de vigilar a veure com podem fer per recaptar el vot d'Esquerra, sobretot, i catalanista, que en aquests casos doncs, potser el PSC ha perdut més força en aquest sector que no pas abans. I també de cara a Esquerra Republicana també crec que és un moment de mirar a veure quina és l'estratègia que s'ha de fer, que ara aquí està una miqueta de baixa, doncs potser mirar a veure si podem captar també vots allà. Crec que haurem de buscar, bueno, la nova assemblea, ficar uns objectius i unes estratègies per fer de cara als propers anys, de cara a la pròxima tongada electoral, i mirar a veure quina és la millor manera per captar i per recuperar electorat perdut o per agafar-ne llocs on abans on teníem. I crec que també s'ha de buscar una estratègia a nivell nacional, una estratègia que faci arribar a sobretot la comarca com la nostra del Ripollès, que potser no tenim gaire força ara, però intentar agafar més força.